Pues sí, ya tenía ganas de hacer un entrenamiento con el de Wii y bueno, pues ya de una vega pertotes me topé te ve físicamente y sobre todo el tema de la lesión, ¿no? Que noté un poquito alguna molestia, pero prácticamente no noté res, entonces pues bueno, después de tan de temps parat y tornant a hacer la rehabilitación para estar en es companys ja al màxim nivell, pues bueno, avui puc dir que ja me topete molt millor. Jo me topete ara molt bé, sí que és de veres que físicament me costa un poquet encara estar al nivell dels companys, però això és el que menys importa. El més important és com va responent la lesió, i la lesió respon molt bé. I sobretot per el tema que he comentat d'entrenar en els companys i entrenar al màxim, de no guardar-te res i cada baló disputar-ho al 100%, que això era el que més me preocupava a mi, no? Perquè sí que és de veres que quan estàs entrenant fora sense els companys i bueno, t'entrenes al màxim nivell, mai és el mateix perquè bueno, el baló després quan estàs en ells va tot molt més ràpid, va tot, tens que ser molt, molt més precís i bueno, és prou diferent, però bueno, avui m'he topat molt bé. Tots estem bé en el que estem passant en aquestes últimes jornades, que bueno, crec que estem tots treballant a molt bon nivell, però no arriben els resultats que ens permetissin estar en la zona on volem i certificar d'una vegada per totes ja l'Europa League, no? Entonces, pues sí, són 3 punts molt importants, després en tindrem 3 més contra un rival directe també, contra el Màlaga, entonces, pues bueno, tenim 2 partits ara en casa que tenim que aprofitar.